El diputat de Catalunya Sí que es pot, Lluís Rabell, ha aixecat la polèmica al presentar-se al Parlament amb un nadó. El Parlament disposa d'un servei de guarderia, però el polític ha preferit anar a l'escó amb la criatura. Però com vol que deixi el nen si li he de donar de mamà cada dues hores? Perdoni, vostè li dona de mamà? A veure, què passa? En aquest país només poden allatar les dones. Entenc que m'està dient això. Tot ho han de fer les dones. Vostè és un masclista, home, no, senyor. Nosaltres a Catalunya Sí que es pot. Apostem per compartir les tasques de criança i punt. Però és que els homes no poden donar... Escolta, els homes tenen les mateixes obligacions que les dones. El que passa és que vostè està carregat de prejudicis heteromachofalopatriarcals. És així? Jo? Sí, vostè. Miri, miri el folar que porto. És un color rosa horrorós que es dona de patades, perdoni que li digui, amb la meva jaqueta vermella. I a mi m'han criticat. Vostès no m'han criticat. Per què no em critiquen a mi? Perquè sóc un home, home, ja està. Si fos una dona, a mi m'haurien deixat a caldo, home. Ja està, així de clar li dic. O sigui, aquest país té molts problemes. No tot és independència, eh? Ai, pobrissó, ai, que he cridat molt, perdona. Ai, carinyo. Senyor Rabell, ho fa per cridar l'atenció i que parlin de vostè. Però què diu, home? Què diu? Però a veure, això és un nen de debò? Clar, cony, clar que és un nen de debò! Però si és un pollastre a l'as! Val, d'acord, sí, ja ho teniu, teniu el que voleu, és un pollastre! És un pollastre a l'as! I d'aquí a 5 segons, segur que haurà tingut més minuts de tele que jo en 3 mesos al Parlament! Això és el que volien, no? Doncs ja ho tenen! Aquí ho tenen!